Benvinguts al canal BAM 2000. Bé, seguim amb aquest tutorial que hem començat fa un moment. Havíem programat ja la primera escena i li havíem dit al cavallet de mar que passat aquest temps es passés a l'escena número 2. Doncs anirem a programar l'escena número 2. El que farem serà escollir tres personatges, tres peixos i un mamífer, per exemple aquesta balena, i agafarem dos peixos que tenim per aquí ben macos, aquest i aquest. I ara el que farem serà actuar en que facin algunes coses aquests peixos. Molt bé, posarem aquest aquí, posarem la balena més cap aquí i finalment posarem aquest peix aquí. I anem a programar la balena. A la balena li direm que quan nosaltres toquem el personatge, estem a la balena. Nosaltres quan toquem la balena, voldrem que faci un gir de 12. 12 és una volta completa. De 12. I que desaparegui. Anem a veure. Fem bandera verda, cliquem, volta completa i desapareix. Molt bé. Tornem al principi. Ara li direm al peix aquest, havíem posat aquest símbol, el que li direm que quan toquem el peix vagi de 9 passos cap endavant, 9 passos cap endavant, giri, faci 10 passos cap enrere i torni a avançar un pas més, i així el tindrem al mateix lloc on està. Molt bé, i això voldrem que ho faci tota l'estona. Tota l'estona, o voldrem que ho repeteixi unes quantes vegades. Arrossegarem això aquí i li direm que això ho faci 2 cops. 2 cops. Anem a veure. Cliquem la bandera verda i cliquem a sobre del peix. Torna... un cop, 2 cops. Molt bé, ja es queda, ja tenim tocant la balena, tocant i apareix, tocant el peix. Molt bé, i ara programarem el tercer peix, que és aquest d'aquí, i farem que quan toquem el personatge, i ara prendrem una cosa nova. Farem una gravació perquè faci un soroll. Cliquem aquí i aquí surt un símbol per fer una gravació. Només hem de clicar sobre el color vermell i fer un soroll. Pop, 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 pop. Perfecte. Així hem fet aquest soroll. El tenim aquí ja guardat i quan toquem aquí farà pop, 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 pop. Perfecte. I el que farem és que quan acabi de fer això passi a l'escena tercera. Com no la tenim creada, doncs el que farem serà crear-la. Posarem a eliminar el gatet. Sempre costa una mica aquest eliminar. Ara, molt bé. Li posarem el fons, el mateix fons. I així ja tenim la tercera escena creada. Anem a la segona, anem al personatge que teníem aquí i li direm que quan acabi això es vagi a la tercera escena. Doncs anem a provar-ho, a veure com funciona. Cliquem la bandera verda, la nostra balena gira, el peix es mou, i ara quan toquem el peix petit farà el soroll que l'hem dit i passarà a la tercera escena. Perfecte, doncs fins aquí i passem a la tercera escena d'aquí un moment. Moltes gràcies i ens tornem a veure al canal BAM 2000.